Roger Quesada. Quedeu-vos amb aquest nom. Té 10 anys i està entre els 10 millors jugadors de tenis taula del món en la seva categoria, la Benjamí. Vaig jugar un campionat a Itàlia, a Lignano, i em va anar bastant bé. I tant que li va anar bé. Gràcies al seu canell prodigiós va quedar 5è del campionat. També va aconseguir bons resultats a França i Bèlgica. Amb els punts que ha aconseguit en aquests campionats, s'ha situat al 9è lloc del rànquing mundial, un resultat que no s'esperaven perquè era la primera vegada que feia campionats internacionals. Però és que en Roger és un crac. S'entrena al Club Tenis Taula Borges. D'aquest club, en Roger segueix de ben a prop els canells de Marc Duran. Els experts diuen que és el millor jugador català d'aquest segle. És un nen que té molt de talent i per això està en aquest rànquing entre els 10 millors, i és un viatge que acaba de començar i li queda molta feina per fer. Per arribar a ser com en Marc Duran, el Roger s'esforça moltíssim. Per les tardes, entre setmana, dilluns, dimarts, dijous i divendres, entreno, i el dissabte normalment jugo i el diumenge també entreno. I el poc temps lliure que li queda el dedica a fer els deures i a estudiar. La passió pel tenis taula li ve de quan encara anava amb xumet. Anava a veure el seu pare, que també jugava. Que el meu pare era entrenador, havia jugat abans, i em va cridar l'atenció que per mi era un esport molt divertit. Quan el Roger va fer 4 anys, va començar a agafar la pala i ja no l'ha deixat més. Sí que amb 6 anys em vaig apuntar a futbol i vaig jugar un any, però ho vaig deixar perquè no m'agradava més el ping-pong, perquè si perdia per mi, i si guanyava per mi. De gran s'imagina... M'agradaria jugar aquí a Borges perquè és un equip català, i m'agradaria jugar a la màxima categoria d'Espanya, i dels millors d'Europa també estaria bé. Molta sort, campió!